Bon dia, bonics i boniques! Avui tinc ganes d'explicar-vos un conte que és molt especial per mi. Aquest conte es diu T'estimo, rateta, i va dedicat a tots vosaltres i als avis i àvies que aquests dies estan a casa i que segur que tenen moltes ganes de veure-us. Comencem el conte. Hi havia una vegada una rateta molt boniqueta i una àvia que passaven moltes estones juntes. La rateta li agradava fer-li un munt de preguntes a l'àvia i l'àvia li agradava contestar tot el que la rateta li preguntava. Feien molt bona parella. Una preguntava i l'altra responia. Un dia per això la rateta li va fer una pregunta d'aquelles que fan pensar. Àvia, què és estimar? L'àvia, quan va sentir aquesta pregunta, de seguida va fer un somriure i li va dir: rateta, és molt fàcil. Sortim a passejar i t'ho ensenyaré. La rateta i l'àvia varen sortir a passejar. Van sortir al jardí i es van trobar l'avi, que estava feinejant. Treballava l'hort, plantava plantetes i de sobte l'avi va fer «Xxt!», tot senyalant aquesta branca de l'arbre. Els hi ensenyava com la mama ocellet ensenyava a volar els seus fillets. «Com tu i l'àvia, que m'ensenyeu a fer coses boniques», va dir la rateta. Més enllà de la tanca del jardí hi havia el bosc. I la rateta no va trigar gaire a veure una mama esquirol que desenterrava unes aglans que havia enterrat a la tardor. La mama esquirol estava donant el menjar als seus fillets. La rateta, quan va veure aquesta mama esquirol que feia això tan bonic, li va dir a l'àvia: «Àvia, com vosaltres, que també em deixeu provar totes les coses que cuineu. El pastís de xocolata, les magdalenes, els macarrons... m'encanten totes les coses que feu». Després del bosc van arribar a un prat preciós, ple d'herba fresca. En aquell prat hi saltaven els conillets, uns conillets que sortien de les seves llodrigueres i que tenien ganes de fer salts amunt i avall. Oh! Hi havia un conillet que no saltava. Hi havia un conillet que tenia la pota ferida i que la seva mama li feia molta companyia. La rateta va dir: «Àvia, com tu, que quan estic malaltona et quedes a casa en el meu llitet, fent-me molta companyia. Quan no puc anar a l'escola, sempre hi ets». A prop del prat hi havia un camp. La rateta hi va veure un bé que corria amunt i avall una mica espantat perquè el gos de Tura estava molt a prop seu. «Ho veus?», va dir l'àvia. «Aquesta mare ovella que s'acosta per salvar el seu fillet li explica que no s'ha de preocupar perquè aquest gos no és un gos dolent, és un gos que l'està cuidant perquè no li passi res». «Àvia, tu, quan jo tinc una miqueta de por, sempre em dius que no em preocupi». «Gràcies, àvia, per acompanyar-me quan tinc por». Després del camp, l'àvia i la rateta es van trobar un estany ple d'ànecs, uns ànecs que eren feliços perseguint a la seva mama i li feien quac, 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 quac. I també, a darrere d'aquestes pedres, s'amagaven unes granotes. Croac, croac, feien les granotes. La rateta, quan va veure això, va pensar de seguida: «Àvia, tu creus que aquesta mama se n'oblidarà dels seus fillets quan en neixin uns altres?» «No», va dir l'àvia, «no s'oblidarà de cap d'ells». «Clar, àvia, com tu, que tampoc te n'oblidaràs mai de mi». Ja es comença a fer fosc, quan l'àvia i la rateta tornaven cap a casa. Van passar per davant d'un graner i van sentir un soroll. Xut! Xut! Oh! La rateta va
fer un cop d'ull des de la porta i va veure una mama òliba que estava amb els seus fillets i els estava fent un petonet. Un petonet perquè estava a punt de marxar. La rateta va dir: «Mira, àvia, com tu, que em fas un petó de bona nit cada dia». «Rateta, aquesta òliba els està fent un petó, sí, però no és un petó de bona nit, és un petó de bon dia, perquè les òlibes s'aixequen quan tu i jo ens en anem a dormir». La rateta i l'àvia es varen posar a riure. Com que ha arribat la nit, l'àvia i la rateta ja han de tornar cap a casa. Quan estaven ja molt a prop, van veure l'avi que els saludava. «Àvia», va dir la rateta, «tot el que he vist avui, totes les coses tan boniques que hem compartit, tot això, àvia, oi que tot això és estimar?» L'àvia li va dir: «Doncs sí, rateta, ho has encertat. Totes aquestes coses tan boniques que has vist són mostres d'amor. Tot això que has vist és estimar». Aquella nit, la rateta s'estava amb l'àvia al costat de la finestra, pensant en totes les coses boniques que havia vist. «Àvia, quin dia tan bonic! Saps? T'he de dir una coseta. T'estimo molt, a tu, i també estimo molt a l'avi». L'àvia, quan va sentir aquestes paraules, se li va omplir el cor d'alegria i li va dir: «Rateta, jo també t'estimo molt». Després, la rateta va fer un petó de bona nit a l'àvia i se'n va anar de puntetes cap al seu llit. «Bona nit, rateta». I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que el conte de T'estimo, rateta, ja s'ha fos. Espero que us hagi agradat molt i molt aquest conte i que us serveixi també per aprendre a estimar cada dia més a totes les persones que estan al costat vostre. Un petó ben fort. Fins la propera. Adeu.